Situem-nos al 1995, quan menys del 0,4% de la població del món tenia internet. En aquell moment neix la UOC. Va començar l'activitat al curs 1995-1996 amb 206 estudiants de les titulacions oficials de psicopedagogia i empresarials. La Universitat Oberta és la primera al món que disposa d'un campus virtual, és a dir, que tots els estudiants i professors estan interconnectats per ordinador. És possible gràcies a la visió pionera del primer rector i fundador de la UOC, Gabriel Ferreter. La feina més diversa, més diferent, potser va ser la creació de la UOC. I vaig dir, la porta, d'acord, amb una condició, que ho deixis fer diferent com sempre s'ha fet i que ens arrisquem. I, oh miracle, un polític va dir d'acord. La universitat creix a poc i el curs 1997-1998 ja s'hi comencen a impartir els primers postgraus i es creen la Universitat Oberta d'Estiu i l'Aula Oberta. Aquest és un sistema obert, obert a tothom. Mira, tu estudies a casa teva i el ritme que tu vols. En aquells inicis també va néixer l'IN3, un centre de recerca interdisciplinària pioner en l'estudi de l'impacte de les noves tecnologies. El curs 2000-2001, 5 anys després de crear-se, la UOC ja disposa de més de 1.000 aules i d'una borsa de treball amb més de 250 empreses. Aquest curs, la universitat també comença a oferir els seus estudis en espanyol i obre una seu a Madrid. El 2002 neix l'actual Càtedra UNESCO d'Educació i Tecnologia per al Canvi Social, una plataforma per observar les principals tendències mundials en educació. És la primera de les 7 que actualment estan actives. I la UOC continua creixent. El curs 2003-2004 s'inaugura una oficina a Mèxic. La UOC celebra 10 anys i obté el segell d'or d'excel·lència de la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat. Aquest curs es crea a l'Ateneu Universitari, una iniciativa que permet matricular-se d'assignatures a la carta. També neix la revista RUSC, l'actual Educational Technology in Higher Education, que es convertirà en una de les publicacions científiques sobre l'ensenyament a distància de més prestigi del món. És una universitat oberta i flexible i que assumeix els canvis de la nostra societat, que són continus i molt importants, amb ment oberta. La UOC presenta els resultats del projecte Internet Catalunya, que analitza l'impacte d'internet en la societat. Una recerca en què durant 6 anys s'entrevisten més de 55.000 persones. L'any 2006 s'inaugura la seu del 22@, el Districte Tecnològic de Barcelona, on s'aplega el personal docent investigador i de gestió. Aquest any neix UOC Alumni, la comunitat de graduats i graduades de la UOC. Me he diplomado en Ciencias Empresariales y bueno, y lo he hecho de cara a mi futuro, ¿no? De cara al mercado laboral, que está bastante difícil. Y bueno, una oportunidad para mí era el poder hacerlo en la UOC por motivos personales de trabajo, de familia. El projecte La meva UOC, que permet la transformació de continguts d'aprenentatge a diversos formats, rep la medalla d'or en els premis que atorga l'IMS Global Learning Consortium. També es crea l'actual e-Learning Innovation Center, dedicat a la innovació de l'aprenentatge en línia i que transforma la manera d'aprendre. Durant aquest curs s'investeix com a doctor honoris causa Sir Timothy Berners-Lee per la seva contribució al desenvolupament de les tecnologies de la informació i especialment a la seva socialització pel fet d'haver ideat el 1990 el World Wide Web. So now I think of the web as humanity, as connected by technology. When you think about the web as humanity connected, then realizing, then you, when you're working with the web, when you're developing the web, then you have to understand humanity. El curs 2009-2010, la UOC posa en marxa l'actual Centre d'Idiomes Moderns, que replanteja radicalment la manera d'aprendre llengües. I neix l'O2, un repositori en obert per preservar i compartir el coneixement que genera la comunitat UOC i que ja conté més de 20.000 publicacions. De fet, l'accés obert esdevé una prioritat. El Consell de Govern aprova que tota la producció científica i docent estigui disponible de manera lliure i gratuïta. El 2013 neix l'SpinWOC,
un programa anual d'impuls a l'emprenedoria que culmina amb una jornada anual en què es presenten projectes innovadors d'estudiants, graduats i altres membres de la comunitat universitària. És una iniciativa coordinada per HADEC, la incubadora virtual que dona suport a projectes emprenedors. Només el fet d'estar aquí avui era un regal, la gent que ens ha ajudat a preparar-ho, la gent que hem conegut pel camí i ara els contactes que fem, jo crec que hem guanyat tots avui. El 2014-2015 es crea l'Escola de Doctorat, que agrupa tots els programes de doctorat existents. Ara ja s'han llegit més de 300 tesis i hi ha 9 programes de doctorat. També es crea WOC Corporate, que ofereix formació a mida a empreses i altres organitzacions. Ja s'hi han format més de 7.000 professionals. Conèixer és saber la resposta correcta, però intel·ligència és fer la pregunta adequada. No és amb respostes conegudes, sinó amb preguntes noves que avançarem. S'inaugura l'e Health Center, el primer centre de recerca especialitzat en salut digital del sud d'Europa. Més endavant, l'Organització Mundial de la Salut designarà la UOC centre col·laborador. També es crea Invergy, una iniciativa en què la UOC inverteix en spin-offs i start-ups amb impacte social. L'oferta de la universitat s'amplia amb una formació professional en línia en col·laboració amb Jesuïtes Educació. Al curs 2017-2018, la UOC incorpora l'Agenda 2030 de les Nacions Unides al Pla Estratègic des de la perspectiva docent, de recerca i de gestió. La UOC esdevé el primer hub europeu del DX Chera Institute, un consorci nord-americà per impulsar la digitalització de les universitats. S'obre la segona seu a l'Amèrica Llatina, a Bogotà, Colòmbia. Si decimos que hay que estar constantemente evolucionando en capacidades, eso quiere decir que hay que seguir enseñando a lo largo del ciclo de vida. ¿Y eso cómo se hace? Solo hay una manera, es que solo hay una manera, que es la educación virtual de calidad. La universitat ja té 42 grups de recerca, que doblen la captació de fons només en 4 anys. A principis del curs 2018-2019, la UOC entra a formar part de l'Abdul Latif Jamil World Education Lab de l'Institut Tecnològic de Massachusetts, el MIT. El curs 2019-2020 està marcat per la Covid-19. El que no sembla possible al començament... A mi també m'agradaria l'examen fos virtual, no? Fer-lo des de casa, a poc a poc i amb el teu temps, però l'examen ha de ser presencial. S'aconsegueix. Els més de 85.000 estudiants de la UOC, des de 142 països, fan per primer cop totes les proves d'avaluació final de manera virtual. El curs acaba amb una altra bona notícia. La UOC és considerada la primera universitat en línia d'Iberoamèrica, segons la revista britànica Time Higher Education. Coincidint amb els 25 anys de la UOC, es crea la primera fira virtual d'ocupació, en què hi participen més de 7.000 persones. També neix HT, un pol d'interacció entre art, ciència i tecnologia integrat per diverses institucions de la ciutat de Barcelona. Es converteix en la primera universitat catalana amb tota l'oferta oficial acreditada i supera la xifra de 100.000 graduats i graduades. També es comença a implementar l'aula Canvas, que permetrà fer evolucionar més àgilment el model educatiu i donar millor resposta a les necessitats d'estudiants i docents. As I said, the internet's 50 years old next year, and we've got to think about the next 50 years. And the future of the internet and the future of the world with artificial intelligence are completely intertwined. We desperately need diversity. We need interdisciplinary skills and expertise. And those are two of the things that I see flourishing here at UOC. La UOC ja té més de 500 investigadors i investigadores. Gràcies al cofinançament de la Generalitat de Catalunya, s'inaugura el Hub Interdisciplinari de Recerca i Innovació al districte 22 arroba de Barcelona. El Hub acull el UOC Labs, 8 laboratoris nous que ofereixen serveis en tecnologia de realitat virtual, neuroimatge i impressió 3D. Durant aquest curs, pren possessió la rectora Àngels Fitó. Res em fa més respecte que posar-me al capdavant del que és casa meva. Res m'il·lusiona més que poder liderar i liderar plegats el futur de la UOC i res m'emociona més que començar avui perquè sé que ho faig acompanyada de totes i tots vosaltres. Així que moltes gràcies. L'any 2024 arriba un altre gran canvi.
es diu adeu a l'edifici del Tibidabo i es trasllada a la seu institucional i al rectorat al campus del Poblenou, que passa a ser el nou centre de referència de tota l'activitat docent, de recerca i de gestió de la universitat. També neix OpenEU, una aliança coordinada per la UOC per crear una universitat oberta europea. Agrupa 14 universitats i 13 associacions del continent. Amb aquesta nova etapa que comença i amb el mateix convenciment per al futur, celebrem els primers 30 anys de la UOC.